La pubilla s'ha fet gran i no l'han casada. Ja no diu res al padrí, la tia plorava. Ta mare et volia casar, que per la pubilla un n'hem de trobar. La pubilla no vol res d'aquesta mania, que ell es volia casar amb un que ja tenia. Mai a tu et voldrien, mai a tu et voldran, que no tens prou cèntims i no n'és prou gran. I a la nit de Sant Joan, prop de la foguera, la pubilla fa un esglai i se'n va per sempre. Mai em veuràs presa, mai m'hauràs casat, mai més les cadenes que ara s'han trencat.